Bona nit. Cada setmana a Catalunya se sacrifiquen prop de 500.000 de porcs. Com ens diu irònicament un especialista del sector, es tracta d'un holocaust animal diari. Posa l'accent en el volum i la importància a Catalunya d'aquesta indústria, tenint en compte que el sector càrnic ocupa el quart lloc en l'àmbit industrial del país. De fet, Catalunya absorbeix el 45% de tot el ram porcí de l'Estat. En els últims 15 anys hem assistit a Catalunya a una gran concentració del sector. Tenim la meitat de granges que abans, però 1 milió més d'animals. I un dels problemes crònics que arrossega la indústria és la gestió dels fems, dels purins. Quan l'any passat el govern espanyol va deixar de primar les energies renovables, moltes plantes de tractament van haver de tancar. De cop, gairebé mig miler d'explotacions no tenien cap lloc on portar les deixalles. Què ha passat? Quines conseqüències mediambientals se'n deriven? Mirem de fer una radiografia del sector, també amb una mirada cap a la indústria porcina líder a Europa, l'Alemanya. A la granja de truges d'en Ramon Molist avui toca munyir el berro. El mascle, habitualment reclòs en un estable a part, per uns minuts se li permet un cert contacte amb les femelles. Un cop el berro està prou estimulat, arriba el moment de l'extracció. Aquesta operació avui en dia a les granges és bastant excepcional. La majoria d'explotacions compren les dosis preparades i s'estalvien maldecaps. Però en Ramon, fent-s'ho ell mateix, estalvia diners on pot. Si compréssim les dosis ens costaria uns 10.000 euros a l'any i això jo calculo que té un retorn d'un 50%. Can Toll és una granja de cicle tancat amb 700 mares. És una explotació petita i precisament per això han de ser molt eficients. Aquí es fa tot el procés, des de la inseminació de les femelles fins a l'engreix del porc. I el que mana és maximitzar el rendiment. Les truges que es compren a un criador són d'origen danès i hiperprolífiques. Fan 15 i 16 garrins, uns quants més que altres truges, i això incrementa els beneficis. Per mantenir el ritme d'aquesta cadena de producció, es procura que totes quedin prenyades alhora perquè després també pareixin totes juntes. L'objectiu és que tots els porcs siguin ben iguals. Al cap d'uns 2 mesos, els garrins ja han arribat als 20 quilos. Llavors se'ls agrupa per mides i se'ls trasllada a la fase d'engreix, on passaran 4 mesos més. L'objectiu és, per dur-los a l'escorxador, que sigui el lot el màxim d'homogeni possible, perquè el que ens demana l'escorxador és porcs cada vegada més uniformes. I nosaltres hem de donar a l'escorxador el que ens demana. Nosaltres el que fem cada dia és intentar fer les coses ben fetes per no haver de desaparèixer. Si no podem incidir en el preu de compra del pinso, no podem incidir en el preu de venda del porc pràcticament, doncs estem allà al mig entre l'espasa i la paret. Llavors, el que hem de fer és treballar molt bé, ser molt professionals i seleccionar molt bé tot aquest tema de pinso, de vacunes, de mà d'obra, d'instal·lacions, etc. Un 80% de les granges d'engreix catalanes funcionen sota el model de la integració. Josep Porra abans tenia un cicle tancat, però les successives crisis del porc el van portar a integrar-se en una estructura més gran. Ara engreixa els porcs d'un altre. Ell hi posa la feina, la granja, i s'ha de fer càrrec dels excrements dels animals. El propietari dels porcs, en canvi, li porta els garrins amb 20 quilos, paga el menjar, el veterinari, els medicaments i s'emporta els animals cap a l'escorxador quan arriben als 105 quilos de pes. A canvi, en Josep cobra uns 10 euros per porc. Ara fa uns 5 anys que estic integrat i el balanç que en fem és més tranquil. No depèn de l'especulació tant dels pinsos com de les càrniques a l'hora d'anar a vendre els animals. No ets tan lliure, depens de més d'un integrador que et va marcant les pautes, però bueno, jo estic content. El Josep treballa tot sol. I tot sol, dedicant mitja jornada a la granja, supervisa 2.000 porcs d'engreix i 1 miler de garrins. Aigua, menjar i temperatura estan automatitzats. La feina principal és supervisar amb els veterinaris que els porcs no es posin malalts.
Els costos són els mateixos, els van reduint i per guanyar-te la vida cada cop has de tindre més animals. I els meus avis van començar amb 4 truges i es guanyaven la vida i amb això en tenien prou i es menjaven el seu garrí. Això fa 80 anys. Ara això és impensable. Aquí els animals són per vendre i per anar a la indústria. Jo dels animals d'aquí no menjo, és més fàcil anar al supermercat a comprar la bandeja que menjar el porc que surt d'aquí. A Catalunya, en els últims 15 anys, les granges de porcs s'han reduït a la meitat. De 12.000 han passat a 6.000. En canvi, de porcs n'hi ha 1 milió més. L'economia de mercat, que és despietada, ha provocat que moltes petites explotacions ja no existeixin avui. Hi ha granges de porcs de 4.000 mares, que és una mida òptima des del moment que amb 4.000 mares tens una càrrega de treball suficient per justificar el sou de 5 o 6 persones, pots establir torns de vacances, etc., perquè ja no es poden trobar un matrimoni que accepti cuidar porcs els 365 dies l'any. Guillem Burcet cada dijous té una cita a Mercolleida. Representa un escorxador a la reunió setmanal en què s'estableix el preu del porc per a tot Espanya. A la taula, els escorxadors negocien amb els ramaders. En Mercolleida estamos 10 céntimos por kilo más caros que Holanda, 3 céntimos por kilo más caros que Alemania, 5 céntimos por kilo más caros que Francia y 10 céntimos por kilo más caros que Bélgica, lo que no es muy elevado. Y en el mercado de hoy yo creo que lo máximo que podemos conceder los mataderos es el signo positivo, lo máximo, una subida muy ligera. Efectivament, ve d'1 cèntim. A Catalunya hi ha un parell d'empreses que ultrapassen els 50.000 porcs sacrificats a la setmana. 50.000 porcs sacrificats a la setmana, multiplicat per 80 quilos en canal cada porc, dona un picot de quilos que si tu pots estalviar mig cèntim amb cada un d'aquests quilos, són un munt de diners. 1 cèntim per quilo és 1 milió d'euros, quasi bé, que en una setmana es pot moure d'un cantó a l'altre, o bé al cantó dels productors, o bé al cantó de la indústria càrnica. A l'escorxador d'Avinyó, un dels pocs que no tenen inconvenients a permetre l'accés de les càmeres de televisió, cada setmana compren 15.000 porcs. Per aquests tancats passa porc ecològic, porc ral i porc de benestar animal ampliat, però principalment el porc que es mata és el porc comú o porc blanc. Un negoci que es basa en l'economia d'escala i on compta cada detall. Nosaltres de vegades separem uns muscles d'uns altres, però és que s'ha de tallar molt bé per allà on s'ha de tallar, perquè si no es talla bé per allà on s'ha de tallar i et va més pes del producte car o barat, val més això que tota la mà d'obra que t'hagis pogut estalviar prèviament rumiant no sé què. O sigui que has d'afinar molt el llapis. Els sensors i la tecnologia de la cadena de producció han ajudat a afinar aquest llapis. Un llapis que és autòcton al 100%. Les empreses que tenim, ens agradin o no, són empreses nascudes aquí. A més, els empresaris t'ho expliquen. Jo recordo l'avi d'aquest noi portant garrinets cap aquí, cap allà, i ara això és una gran empresa. Això és un orgull de país, perquè això ho ha aconseguit la gent d'aquí. No han vingut empreses grosses de fora. No és una indústria que s'ha instal·lat aquí per fer una inversió. Al contrari, és una cosa que ha anat creixent, però està arrelada. Per tant, això ja és una barrera d'entrada per a altres. Però l'altra raó, que també és molt important, és que és un negoci que remen molts quilos, molts diners i molta gent, que suposa molt risc si les coses no van bé. En fi, no som atractius. El secret del porcí català ha estat l'aposta pels mercats exteriors. Els pernils s'envien a França, el llom a Alemanya i les costelles a Sud-àfrica o Portugal. Les orelles i les cues se'n van cap a Àsia, un continent on els productors de porcí van descobrir que eren parts que pagaven millor. Amb el canvi de segle va passar una cosa que és molt interessant. El món es va encongir, el món es va fer petit, es va fer més abastable. I vam veure que era possible anar a llocs que no ens ho haguéssim imaginat mai. A Catalunya sacrifica un 45% del total espanyol. Espanya sacrifica gairebé 47 milions de porcs, vindria a ser 50 setmanes l'any, vindria a ser 940.000 porcs cada setmana. És un holocaust diari. Però és així.
Llavors, l'exportació ha permès que el sector hagi pogut créixer. Avui Espanya és autosuficient amb un 152%, que vol dir que de cada 152 quilos de carn que produïm, 52 van a fora. És molt barat. I per tant, doncs, el consum ha augmentat, és normal. És normal. A partir d'aquí, doncs, hi ha hagut una demanda creixent i, doncs, les empreses càrniques catalanes han anat totes, doncs, augmentant la seva producció. Alhora també ha anat pujant la producció porcina. O sigui, som dos mons que ens hem avingut i hem crescut junts, però tot el creixement ha estat gràcies a l'exportació. Si fos, tant a nivell de Catalunya com a nivell d'Espanya, fos per abastir només els mercats locals, en fi, estaríem a la meitat. Un dels millors termòmetres de l'activitat econòmica que genera el porcí és l'eix transversal que uneix l'Aragó, Lleida, Vic i Girona. Hi ha qui li diu l'eix del porc. Segons la patronal del porcí, en el sector hi treballen més de 20.000 persones. El porc representa un 3% del producte interior brut de Catalunya. A Osona, les granges de porcs modelen el paisatge. Amb 800.000 porcs, és una de les 3 comarques amb més porcs de tot Catalunya. Hi ha 5 porcs per cada osonenc. Algunes de les empreses més potents del sector tenen la seu central a Osona, on juguen un paper indiscutible com a motor econòmic. Però el negoci del porc també té un vessant menys amable, un vessant que, literalment, fa pudor. Això són purins, o el suc, com se'n diu a pagès. És orina, excrements i un 94% d'aigua. Durant mesos, els purins es concentren a sota la reixa sobre la qual viuen els animals a la granja. Quan els porcs se'n van cap a l'escorxador, el ramader fa net i trasbassa el suc a la bassa. D'aquí el porten al camp, on s'aprofita com a fertilitzant de baix cost. Sobretot perquè a Osona els porcs són tants que no hi ha prou terres per abocar-hi tants purins. L'any 1999, per absorbir una petita part d'aquests excedents, a Osona es van construir 2 plantes de cogeneració que evaporaven l'aigua dels purins. L'any 2014, el govern central va retirar la prima de les energies renovables, les plantes van deixar de ser rendibles i van tancar. 438 granges, d'un dia per l'altre, no tenien on portar els purins. Les plantes les ajudaven a complir amb el Pla de Dejeccions Ramaderes, un document oficial en què els ramaders han d'explicar el que fan amb els seus purins. Tothom els escampa a les seves terres, però això té uns límits establerts per hectàrea. Si no tenen prou terrenys, els poden abocar al camp d'un tercer, si dona el permís. Uns permisos que tenen un preu que s'ha disparat i que poden canviar de mans. Jo tenia unes terres contractades i a l'hora d'anar a renovar el contracte i a fer el contracte nou perquè sigui estar vigent, vaig trobar que ja no hi eren. Aquelles terres ja les tenia un altre i resulta que jo havia de buscar la vida d'un dia per l'altre en trobar terres noves. Els granges, clar, volen tenir les granges obertes, les volen tenir legals i a base de talonari aconsegueixen terra. Terra n'hi ha molta, és lluny, n'hi ha molta. El problema és el cost. Josep Porra era un dels 400 ramaders que portaven purins a les plantes de tractament. Quan van tancar, no tenia on portar el suc i la Generalitat li va clausurar la granja. Per tornar entre porcs a l'explotació, ha hagut de contractar una empresa que s'emporta els purins ben lluny, a l'Anoia, on falta nitrogen. Un transport que, per culpa del pes de l'aigua, és molt car. Des que van tancar les plantes, els preus han pujat molt. De pagar 60 euros per hectàrea d'una terra que estava a 15 quilòmetres, ara mateix n'estem pagant 100 per una terra que està a 80. Això és totalment inviable. Aguantes un any perquè no tanquin la granja, però això, o canvi els troba alguna solució, s'haurà de tancar la granja. No es pot portar el 100% del purí a 80 quilòmetres. L'efecte és que aquell pagès petit, aquella explotació familiar que depèn parcialment de terres llogades per poder quadrar el seu pla de gestió, pot veure, i de fet s'ha vist en moltes ocasions, com de la nit al dia el seu pla ha quedat desquadrat perquè li han pres la terra. Pagant més, i ha hagut de buscar altres maneres, o altra terra a la comarca és molt difícil,
o a terres fora, pagant, el qual incentiva l'incompliment. Perquè la gent, abans de tancar l'explotació, primer fa el que sigui. Carles Menco sap molt bé de què parla. Ell mateix està integrat i constata que els plans de gestió de les dejeccions ramaderes són només un paper. La realitat és una altra. El problema és que tot això s'ha vingut fent sobre paper i a veure qui controla 3 o 4 o 5.000 expedients fets sobre paper molt complicats si no poses un batalló de personal a fer-ho. Ara, quan han començat a informatitzar, el que s'han trobat és que moltes terres estaven doblades i triplicades. La contaminació de les aigües que tenim a Osona no es manté en els nivells que està perquè sí. Es manté perquè s'hi tira més del que s'ha de tirar. Si Osona hauria d'exportar, ara que s'han tancat les plantes, no sé, 1 milió de metres cúbics i porta fora 3 o 400.000, l'altre s'està tirant aquí. Sempre hem tingut problemes de pudors, vull dir, ja fa temps que les suportem. Però aquest any es va donar el cas que, més o menys per Sant Pere, dues nits, però la nit completa, des de 2:15 fins a les 8 del matí, una pudor insuportable. Despertes a la nit, et desperta la renció, un mal de coll, i amb el llençol te l'has de posar aquí per poder dormir, perquè hi eren la 1:15. Santi, doncs estem recollint signatures, perquè vam presentar una instància a l'Ajuntament. I què us va dir l'Ajuntament? Bueno, s'ha de mirar, però bueno, ja saps tu que aquí tenim un problema. No, esclar, tenim els camps aquí mateix, que vols que facin els pagesos? Sí, És normal. Perquè els sucs no saben què fer-ne, si n'hi poden tirar 5 litros, com que els en sobren i foten 15. Ja ho sabem. Estem carregant la comarca. Això és normal, tot això. Als barris on les cases voregen els camps, com les cases noves de les masies de Roda, el tema de les olors s'arrossega des de fa més de 20 anys. Molt bé. Bueno, suposo que em signareu. Vinc pel tema de les pudors. Ja que no heu solucionat els vells, que no hem pogut pel que ha sigut, almenys que el jovent ho pugueu fer. Què, Antonio, em donaràs un cop de mà? Home, esclar. I que hem d'anar a veure... Hem de buscar més a fons, perquè només per firmar no sé si ens en sortirem, perquè és que en definitiva la pudor és una part de la... que al final per contaminar l'aire quan ha passat ja està, però el que queda és el que queda, que és el més complicat, que són les contaminacions del subsol i tot això. Perquè l'aire, goita, quan ha passat, ha passat. Però l'altre no, És que abans hi havia moltíssimes fonts aquí i ara no en queda ni una. No pots anar a la font. Cap. Ni una. Això els del grup de defensa del Ter cada any fan l'anàlisi de totes les fonts i ho publiquen. I, bueno, cada any surt pitjor. Sí. Anem a veure en Manel a veure què ens explica de la font de la Miranda. Jo no hi havia sent mai, de fet. Jo havia vingut una vegada aquí amb l'Adam a mirar el torrent, que havien abocat purins al torrent. Vale, sí. Era un dia que baixava una torrentada, i vam venir aquí, plovia, i vam anar a mirar el torrent amb mala espuma de collons. Així, Manel, aquest és dels primers pous de Manlleu? Sí, hi havia una concessió que portava l'aigua a Manlleu des del segle XIX, per gravetat, Per gravetat, des d'aquí, que sembla més baix, però doncs, per gravetat anava fins a Manlleu, fins a tot el nord de Manlleu, consumint aquesta aigua. Un cop l'any, i en fa més de 10, els voluntaris del grup de defensa del Ter recullen mostres d'aigua de les fonts i els pous d'Osona per analitzar-ne el nivell de nitrats. Ja va canviant de color, veus? Marca que alguna cosa de nitrats ja que està per sobre la normativa. El que era groc s'ha tornat un color vermell intens, que amb aquesta escala se situa entre 80 i 160 mil·lígrams de nitrat per litre. I això vol dir que aquesta aigua ni de bon tros és potable, tenint en compte que el límit màxim és de 50 mil·lígrams per litre, el doble o triplica tranquil·lament la concentració. No es pot. Ja no es pot fer servir per altra cosa que no sigui per regar. Quan les aigües superen els nivells legislats, els nitrats es converteixen en un problema important de salut, sobretot perquè el consum continuat d'aigües contaminades es relaciona amb tota mena de càncers.
Just per això, l'any 1998, a Catalunya es van declarar 6 zones vulnerables perquè tenen les aigües freàtiques contaminades per nitrats. Un mapa que Europa obliga a revisar cada 4 anys i en què la contaminació s'ha anat estenent. A Osona, les analítiques del grup de defensa del Ter corroboren el que sap tothom. En els últims 10 anys, la contaminació fluctua en funció de les pluges, però en cap cas ha millorat. A hores d'ara no es pot veure l'aigua de més de la meitat de les fonts. L'administració ha fet de tot menys el que havia de fer. Vull dir, a vegades sembla, i no sembla, perquè és la realitat, que administració i grans corporacions financeres i d'indústria de porcí siguin la mateixa cosa. De fet, molt sovint representants d'aquestes indústries estan a l'administració. A hores d'ara tenim un conseller que té una indústria d'engreix de porcs, que és president de 2 grans patronals del sector i està de conseller d'Agricultura, Ramaderia i Medi Natural. No sé quina naturalitat és aquest medi. Però la qüestió és que l'administració s'ha dedicat primer a mirar cap a una altra banda i fer veure que no passava res. Després d'un temps ha arribat a admetre que sí que teníem un problema i que havíem fet tota una moguda, fent plans de purins, fent bones pràctiques, recomanant als ramaders que facin certes coses, però sense controlar i sense exigir absolutament res. El que no hi havia era una eina que ara hem desenvolupat i tenim, que és una aplicació informàtica en la qual, amb aquestes declaracions anuals que li deia que contempla el decret, doncs s'introduiran en aquesta aplicació informàtica i sabrem si hi hagués algun ramader que té 2 parcel·les duplicades, saltarien de seguida, ens donarien l'avís i per tant aquesta no s'admetiria i aquest ramader hauria de trobar una altra terra o buscar un tractament alternatiu pels purins. L'última revisió del decret que regula les dejeccions ramaderes obliga els pagesos a preveure amb antelació quants purins faran i a quins camps i cultius els abocaran. També s'introdueix l'obligació de posar un GPS a les cisternes que aboquen a més de 10 quilòmetres i així l'administració en podrà fer un seguiment. Esperar a ara, que la situació aquí, quan parles de contaminació de capes freàtiques, no es pot qualificar de res més que catastròfica, a informatitzar correctament un tema que sense això no es pot controlar, doncs què s'hi ha de dir de l'administració? Que ha fet deixació de les seves responsabilitats. Però total, s'ha limitat a fer firmar papers que si un dia passa alguna cosa, el culpable sigui el pobre desgraciat aquell pagès o aquell qui sigui que no ha complert. Clar, és que pensi que hi ha unes 5.000 explotacions, tenim més de mig milió de truges, aquí, per exemple, els escorxadors de Catalunya matem 19 milions de porcs a l'any, són unes xifres realment importants i, per tant, no tens mitjans per estar controlant cada dia el que fa un ramader. Qui fa temps que està en el punt de mira dels grups ecologistes, però també de molts ramaders, són les granges de l'empresari Josep Ramisa. Propietari de nombroses explotacions i administrador d'un escorxador i sala de desfer, és un dels grans del sector. Al març del 2010, ell i l'encarregat de la granja al Soler van abocar uns 600.000 litres de purins a la Riera Cabarresa, al municipi d'Oristà. Els agents rurals van seguir l'abocament 7 quilòmetres riu amunt fins a arribar al peu de la bassa. Acusat d'un delicte contra el medi ambient per negligència greu, l'haurien pogut condemnar a 5 anys de presó. Però l'advocat penalista que defensava l'industrial, Cristóbal Martell, advocat que també ha defensat casos tan coneguts com el de Josep Lluís Núñez o la família Pujol Ferrusola, va arribar a un acord amb la Fiscalia. Al final, Josep Ramisa el van condemnar a una multa de 1.800 euros i 5 mesos de presó, que va poder evitar pagant 3.000 euros més. La Generalitat, per la seva banda, va renunciar a actuar com a acusació particular en el cas. Crec que hem d'actuar amb més contundència. En aquest cas ha estat un cas que la sanció l'ha posat un jutjat, el jutjat de lo penal, i per tant es pot criticar una sentència, però és una sentència judicial que ha hagut, no ha estat una sanció de la Conselleria. Al febrer d'aquest any, quan no feia ni 3 mesos de la condemna per l'abocament d'Oristà, en una altra explotació del mateix Ramisa a les Masies de Voltregà, el grup de defensa del Ter denunciava un vessament a la bassa de purins.
Al cap de 4 mesos, al juny, al municipi de Malla, en una tercera granja del mateix Remisa, Unió de Pagesos denunciava davant del Departament d'Agricultura per escrit, abans ho havia fet de forma verbal però no els van fer cas, que s'havien aprofitat unes obres de remodelació per posar-hi més porcs dels que autoritzava la llicència ambiental. Josep Remisa no ha volgut participar en aquest reportatge. En tot cas, cap de les seves granges ha estat clausurada i totes continuen a ple rendiment. Que hi ha hagut problemes? Tant que n'hi ha hagut. Que això s'ha de sancionar? S'ha de sancionar. Que ja existeixen sancions? Ja n'existeixen. Que potser s'han de fer més fortes? Fem-les més fortes. Nosaltres estem a favor de que aquell que treballi malament se'l castigui de forma dura. A Osona, un altre aspecte polèmic és l'ampliació de granges. Obrir-ne una de nova és gairebé impossible, però reformar-ne una de vella es pot fer. A Sant Martí d'Albars, el grup Tarradellas va comprar una granja de 250 ovelles, la va ampliar amb 7 naus i ara hi ha més de 2.000 porcs. Tot és legal i les instal·lacions són modèliques. Però el que el sector no entén és com pot ser que la Generalitat doni permisos enmig d'una zona vulnerable. Bueno, els porcs ja hi són. N'hi ha molts més dels que hi queben. Vull dir, es tracta de no ampliar. No cal comptar gaire perquè no cal. I aquí fem servir la nostra terra i la de 50 quilòmetres al voltant. Si tu produeixes més, però aquest nitrogen surt de la zona vulnerable, jo no veig la manera de prohibir aquesta activitat. Jo crec que s'hauria d'haver fet una moratòria, sí. Però és una opinió personal, Com a Unió no, ha de quedar ben clar. Però és una opinió personal, sí. No fer-lo ha representat, ja t'ho he dit abans, 400 explotacions menys, però els mateixos porcs. Vol dir que s'ha concentrat la propietat en mans de gent que, a més, no són pagesos. Doncs jo no crec que això sigui una evolució positiva. El transport només pot ser una solució temporal. L'objectiu ha de ser que la cabana d'animals s'adapti a la superfície. Per tant, un ramader només pot criar tants animals com superfície té per llançar el fem, els purins o la gallinassa. El nostre objectiu és una agricultura lligada a la terra disponible. Christian Maia és el ministre d'Agricultura de la Baixa Saxònia, el land alemany on hi ha més porcs, en el país europeu, que també en té més. A Alemanya, una part important de les granges es concentren en aquest land, al nord-oest del país i prop de la frontera amb Holanda. Aquí es crien i s'engreixen 9 milions de porcs, 2 milions més dels que hi ha a Catalunya. Com que els alemanys també tenen problemes de contaminació per nitrats, ara aposten per granges més petites i redistribuir-les millor. Si donem ajudes, han de ser granges amb el benestar animal ampliat, amb 1.500 porcs com a màxim, i mai en regions que ja estiguin massificades. Això vol dir que podràs construir una granja en una regió de baixa densitat ramadera. A les regions saturades, en canvi, volem un retrocés gradual, perquè tant la càrrega de nitrats dels aqüífers com les emissions d'amoníac són molt altes. Des de fa uns quants mesos, una delegació del Departament d'Agricultura visita països europeus amb ramaderia intensiva per veure què hi fan amb les dejeccions ramaderes. A la sessió de treball queda clar que a Catalunya el creixement continua sent la prioritat número 1. La política en relación con las dejecciones ganaderas en Cataluña tiene básicamente dos objetivos. Uno, permitir el crecimiento y desarrollo del sector, que significa la transformación de las granjas existentes donde sea necesario. Das heißt, eine Veränderung der existierenden Betriebe da, wo es erforderlich sein mag. Y donde sea posible el desarrollo en tamaño de las existentes. Y el segundo aspecto es mejorar la calidad ambiental del medio, tanto del agua como del aire. Després de la reunió del matí i d'un dinar de treball, arriba la part més interessant del viatge, amb una visita a una explotació modèlica escollida pel Ministeri. Al capdavant, un granger jove, Christoph Becker, que porta una granja amb 1.000 porcs d'engreix, criats en condicions de benestar animal ampliat. Els animals tenen un espai d'1,1 metres quadrats i intentem establir zones dins la cort. I això vol dir un lloc per dormir, una zona per estirar-se i una zona per jugar. D'aquesta manera assolim un benestar animal més alt, pel qual, en definitiva, ens paguen millor. Com arriba aquesta informació al consumidor? Es fan campanyes de publicitat i a l'envàs hi ha una etiqueta. La Societat Alemanya de Protecció dels Animals, una organització molt gran, també participa en el projecte.
Però que això no ens confongui. El 85% dels porcs a Alemanya tenen menys espai i menys joguines. Amb el benestar animal ampliat, en Christoph Becker cobra uns cèntims de més per cada quilo de carn. Té menys porcs, menys nitrogen i la granja continua sent rendible. Però no és amb el que realment fa els diners. Ara som a la planta de biogàs, a sobre del digestor. Aquí posem el blat de moro, allà al tanc d'entrada. I aquí tenim el purí dels porcs. L'aprofitem a la planta i així fem energia o gas. La planta produeix 420 quilowatts d'electricitat, que Becker ingesta a la xarxa amb el preu bonificat de l'energia verda. Descomptant l'amortització a 20 anys, això li reporta uns beneficis d'uns 12.000 euros al mes. A la meva explotació del biogàs en trec ben bé un 60-65%. A Alemanya, allà on hi ha porcs, també es cultiva molt blat de moro. I no és per donar menjar als animals, és per alimentar les plantes de biogàs. Aquesta és una de les crítiques principals que es fan a aquest sistema, que destina menjar a produir energia. També és el motiu pel qual aquest model difícilment es pot exportar a Catalunya. No només perquè Espanya ha retallat les ajudes a les energies renovables, també perquè a Catalunya no hi ha prou superfície per cultivar blat de moro amb aquest objectiu. Anem aquí baix a veure com va la depuradora. Sí, en un principi va perfecte. Va a les 24 hores del dia i els 365 dies de l'any. Vale. Mirem el desnitrificador i el separador de sòlids. Perfecte. Jordi Baucells és assessor en gestió de residus. Avui visita la que és pràcticament l'única planta de desnitrificació que avui en dia funciona a Catalunya. En Miquel Colom es va animar a construir-la l'any 2004 perquè el cost de tractar-hi el purí, 2 euros, era més baix que portar-lo a les plantes de tractament. Va costar 300.000 euros que amortitzaran 15 anys. Els resultats pel que fa a l'eliminació de nitrogen són molt bons. El problema és la despesa inicial. No és una inversió de negoci, és una inversió per solucionar el residu d'aquest negoci. Llavors, automàticament no passa a ser una prioritat de la majoria de granges. Actualment, i sense una solució a curt termini per l'excedent de nitrogen, els desnitrificadors podrien servir, en opinió d'alguns experts, com a pla de xoc per reduir la contaminació per nitrats. L'altra opció és reduir la cabana de porcs, una demanda històrica dels grups ecologistes, però que el govern mai s'ha volgut plantejar. Amb una bona gestió és cada ramader el que ha de veure de quina manera ho soluciona. Algun ramader que no tingui possibilitat d'obtenir terra ni de fer un tractament, potser no li quedarà més remei que reduir en aquell cas concret, però com a mesura general la reducció de cabana tampoc crec que sigui la panacea. El que hem de fer és una bona gestió. El que continua pendent és la descontaminació dels aqüífers. Jo no tinc una resposta clara per dir com ho farem per descontaminar els aqüífers, però el primer que hem de fer és evitar que això vagi a més. En altres països el problema és el mateix. Per tant, és un tema complicat. Però, esclar, de carn tothom en vol menjar i en algun lloc s'ha de produir. Per tant, hem de fer un esforç a optimitzar la gestió i tot el cost mediambiental, sigui per directament gestionar els aqüífers o les granges, el sector té clar que l'ha d'assumir. Però també hem de tenir clar que ningú vol pagar més el producte final per assumir entre tota la cadena aquests costos. Per tant, és complicat. Nosaltres voldríem que se solucionés i fa 25 anys que ens hi deixem la salut protestant i fent bordadets de fil tirer per posar de manifest un problema que a nosaltres ens sembla gravíssim i que enguany l'Agència Catalana de l'Aigua ha admès que és un dels problemes més importants de contaminació de Catalunya. Aquest i probablement la sal del Llobregat. Són les dues contaminacions més greus que hi ha. S'arreglarà? No ho sé. Al final, el medi ambient és una factura que està per pagar, que en el fons en el sector del porc és una descontaminació dels aqüífers de la nostra comarca. Això són molts diners. Qui haurà de pagar això? La societat? El sector? L'administració? La meva manera de veure és el sector, perquè és el que ho ha generat. El repte ambiental és l'última trava per a un sector que continua creixent. Sobretot si es té en compte que el món, ens agradi o no, continua demanant més carn per menjar.
I la setmana que ve, més de 4 milions de dones viuen sotmeses a estat islàmic. Va dir, en la nostra religió podem violar les nenes de 9 anys. Una xarxa secreta està intentant salvar tantes dones com pot. Allà hi ha la frontera amb estat islàmic. Fugir d'estat islàmic. Ell mateix estalvia diners on pot. Si compréssim les dosis ens costaria uns 10.000 euros a l'any i això jo calculo que té un retorn d'un 50%. Can Toll és una granja de cicle tancat amb 700 mares. És una explotació petita i precisament per això han de ser molt eficients. Aquí es fa tot el procés, des de la inseminació de les femelles fins a l'engreix del porc. I el que mana és maximitzar el rendiment. Les truges que es compren a un criador són d'origen danès i hiperprolífiques. Fan 15 i 16 garrins, uns quants més que altres truges, i això incrementa els beneficis. Per mantenir el ritme d'aquesta cadena de producció, es procura que totes quedin prenyades alhora perquè després també pareixin totes juntes. L'objectiu és que tots els porcs siguin ben iguals. Quines conseqüències mediambientals se'n deriven? Mirem de fer una radiografia del sector també amb una mirada cap a la indústria porcina líder a Europa, l'Alemanya. A la granja de truges d'en Ramon Molist avui toca munyir el berro. El mascle, habitualment reclòs en un estable a part, per uns minuts se li permet un cert contacte amb les femelles. Un cop el berro està prou estimulat, arriba el moment de l'extracció. Aquesta operació avui en dia a les granges és bastant excepcional. La majoria d'explotacions compren les dosis preparades i s'estalvien maldecaps. Però en Ramon, fent... Bona nit. Cada setmana a Catalunya se sacrifiquen prop de 500.000 de porcs. Com ens diu irònicament un especialista del sector, es tracta d'un holocaust animal diari. Posa l'accent en el volum i la importància a Catalunya d'aquesta indústria, tenint en compte que el sector càrnic ocupa el quart lloc en l'àmbit industrial del país. De fet, Catalunya absorbeix el 45% de tot el ram porcí de l'Estat. En els últims 15 anys hem assistit a Catalunya a una gran concentració del sector. Tenim la meitat de granges que abans, però 1 milió més d'animals. I un dels problemes crònics que arrossega la indústria és la gestió dels fems, dels purins. Quan l'any passat el govern espanyol va deixar de primar les energies renovables, moltes plantes de tractament van haver de tancar. De cop, gairebé 500.000 d'explotacions no tenien cap lloc on portar les deixalles. Què ha passat? Passi la paret. Llavors, el que hem de fer és treballar molt bé, ser molt professionals i seleccionar molt bé tot aquest tema de pinso, de vacunes, de mà d'obra, d'instal·lacions, etc. Un 80% de les granges d'engreix catalanes funcionen sota el model de la integració. Josep Porra abans tenia un cicle tancat, però les successives crisis del porc el van portar a integrar-se en una estructura més gran. Ara engreixa els porcs d'un altre. Ell hi posa la feina, la granja, i s'ha de fer càrrec dels excrements dels animals. El propietari dels porcs, en canvi, li porta els garrins amb 20 quilos, paga el menjar, el veterinari, els medicaments i s'emporta els animals cap a l'escorxador quan arriben als. Al cap d'uns 2 mesos, els garrins ja han arribat als 20 quilos. Llavors se'ls agrupa per mides i se'ls trasllada a la fase d'engreix, on passaran 4 mesos més. L'objectiu és, per dur-los a l'escorxador, que sigui el lot el màxim d'homogeni possible, perquè el que ens demana l'escorxador és porcs cada vegada més uniformes. I nosaltres hem de donar a l'escorxador el que ens demana. Nosaltres el que fem cada dia és intentar fer les coses ben fetes per no haver de desaparèixer. Si no podem incidir en el preu de compra del pinso, no podem incidir en el preu de venda del porc pràcticament, doncs estem allà al mig entre les